venim de l'Empordà i, escolta'm, he descobert que no hi ha gomina que aguanti una tramuntana de 150 km per hora, però he portat productes superespecials d'allà per fer un trinxat brutal. Doncs per fer el trinxat començarem fent coses potser una mica surrealistes, i com que ja és de l'Empordà, saps? L'Empordà i el surrealisme... Buah, buah. No sé, estic al límit de... que sigui broma cutre. Enterrarem aquestes patates. Farem una cocció que seria com allò de fer l'aurada a la sal, però hi farem aquestes patates que no us les he ensenyat. Són fantàstiques. Això és patata rater, que és una patata... És una patata meravellosa, especial, que ve de França, ve de més amunt, però és una patata que té un gust com de fruita seca, com d'avellana, i la ceba de Figueres. També l'he de posar. Les enterrem totes i anirem a fer aquesta cocció al forn. Ha de quedar ben cobert i cap al forn. 45 minuts a 220 graus. Aquí tinc aquest pa fabulós que fa el meu forner de confiança, el Manel, i encara està cruixent, això que és d'ahir. Però l'aniré a aprofitar i faré una mena de migues, que no són migues, bueno, són migues perquè seran molles. Aquí ja ho tinc. Ho posarem... això. Aquí ho tiro tot, totes les engrunes, ho aprofitem tot. Força pebre. I un raig d'oli, bé. Així. Ja una vegada això està així, ens anirà ajudant a que ens quedi tot més cruixent. Ara el que faig és apago el forn. I un cop parat, ràpid, trauré les patates i la ceba. Poso això, això aquí, i aprofitarem l'escalfor residual. Això, diguéssim, que així se'ns torren, no gastem energia, fa català, saps? Seran unes migues a la catalana. I ara traiem aquí les anxoves. Això és màgic, eh? Aquí tenim aquestes anxoves que han estat confitant amb sal i anem a treure'n l'espina central. Clar, que quan... Vull dir, s'han de treballar una miqueta les anxoves. No podem agafar així i menjar-les directament. Jo les tenia així un dia a la nevera, que les anava a fer al vespre, i va venir el meu cunyat a casa i se la va fotre tot. Sí, jo pensava que era un invent dels teus. Llavors s'hi va veure aigua. I una vegada les tenim així, les posarem... Acabo de treure tota la sal. Ara. Les deixarem en remull 10 minuts. I ara posarem l'aigua a bullir. Anirem a posar... Això crema. Aquí al mig. Posaré 2 litres d'aigua, que jo crec que és el que va haver de veure el meu cunyat allò per tirar avall aquesta anxova. I un invent, deia, saps? Un invent, un invent. Un pols de sal. I ho tapo. D'aquesta manera ens courà més ràpid. I vaig cap al forn. Aquí. Traiem el pa. Ho deixo aquí, que es vagi temperant. I tinc el bròquil. Aviam. Potser ara aquí corro el risc, de que s'enfadin els de l'Empordà perquè faig el trinxat aquest de l'Empordà, que sí que he fet la ceba de Figueres, ceba de l'Escala, que esclar, això ja és... Però estic fent servir un bròcoli i no bròquil. I és que el trinxat de l'Empordà, l'empordanès, es fa amb bròquil, que seria aquella mena de... coliflor, diguéssim, més verda, i això és el bròcoli. El bròcoli és diferent. Veieu que té un color verd més intens. Hi ha gent que confon, sobretot pel nom.
fa, veus? Totes aquestes fulletes per aquí sota són meravelloses. Això ho reservo i en trauré tots els arbrets. I aquí. L'aigua ja pràcticament ens bull, els poso dins, tapo i així que comenci a bullir hem de comptar 7 minuts. Aquesta més o menys serà el gruix, la mida que hem de fer. I després faré els bastonets i els quadradets. El farem molt petit. Serà com una mena de topping que hi acabarem posant per sobre. Aquí. Això d'aquí ho trec, però ho reservaré. Perquè això saltat és molt bo i ho penso guardar. Aquí trec la part aquesta més fibrosa i tot l'altre guardat. Ja, les anxoves ja el tinc. I ara, aquí, si ens hi fixem, veiem que hi ha tota aquesta colla d'espinetes, just enganxades a la ventresca. Aquesta no és l'espina aquella central, que es treu fàcilment, i això és una mica molest. Però així, sota l'aigua, i anar-ho remullant, és molt més fàcil de treure. És una mica entretingut, però val la pena. Llavors és molt més agradable menjar-se una anxova. Desfem i vaig repolint. I ara ho he deixat aquí, però això és molt important. El que necessitem és treure'n aquesta aigua que li ha quedat al damunt. Ens ha de quedar ben eixuta abans de conservar-la amb oli. Si no, ens faria allò que pica, que es fa com malbé. Bé, es fa com... no, fa malbé. I ja, abans de conservar-la amb oli, doncs és eixugar-la al màxim de bé. He deixat aquí amb un platet. I després, si les deixem a la nevera amb oli, se'ns poden conservar molt de temps. Les eixugo. Així, ben eixutes. Aixugo per aquí, i ara sí. Un cop és ben sec, vaig estirant-les aquí. I és això, el peix sempre ha d'estar ben sec, si no, quan fem la conserva... Les posem a la nevera, llavors se'ns poden conservar. El que sí que és la temperatura... allò idònia per menjar és a 20 graus, digues, grau amunt, grau avall. Llavors, així, com estan ara, doncs seria fantàstic anar agafant i jo no pararia. Trec el bròcoli. I ara farem el canvi de cosetes, de posar-hi. Posem ara això i haurà de coure 5 minuts. Tapo, mira, de seguida ja canvia el color. El poso aquí, que cogui aquests 5 minuts i, mentrestant, anirem aixafant això una mica. Així. A mi el trinxar m'agrada aixafar-lo així o fins i tot amb unes varetes, perquè després sempre hi trobem una mica la textura. Ens ha de quedar més o menys així, amb aquest trinxat, i que pugui, sobretot, després lliscar bé amb la patata a l'hora que ho posem a la paella, que fem aquesta mena com de truita. Ja no crema. I ara anem a trencar aquesta capa de sal i a treure les patates de dins. Aquesta patata francesa la reté. Diuen que n'hi ha que tenen forma com de ratolí. Això es diu reté. Tot això fora. I ara trauré l'excés aquest de sal i pelem. Té la pell molt, molt fina, per tant, és una mica entretingut.
I ara això ho posarem a dins, però mira, com són calentes, encara. Això. I llestos. I continuo trinxant. Un bon raig d'oli. Hi posarem dos taps de colatura. Colatura d'anxova, ja sabeu, és el líquid aquest, així. Aquest té molt umami, incorporem més anxova, és això de la cuina redundant, també fa Empordà. Poso una mica de sal, només una mica, perquè la colatura ja és una salmorra en si. És el líquid aquest que queda després de confitar l'anxova aquests 7 mesos, com a mínim. Així, vaig aixafant. És una mica la nostra soja, saps? Allò que els asiàtics, tot i tiren la salsa de soja, doncs podríem fer-la servir nosaltres. Així. I ara tocarà la ceba. Aquí la tinc. Posem paella al foc. I aquesta ceba també se'ns ha cuit amb sal. Queda com si fos al forn, però ens... Això que fa la sal, t'acaba respectant potser més el producte. Ara, trec aquesta primera capa i això com queda. Torqui al mig. I aquí faré exactament el mateix. I ara anirem a fer un glacejat. Agafarem un dels tresors també de l'Empordà, eh? Això és una garnatxa, això és un licor de vi, un vi dolç. I li poso dins. I d'aquí, això ben bé, posaré un got. I aquí ens acabarà fent una glaça. Després fem un vinagre d'aquesta mateixa garnatxa també empordanesa. Si hi ha agredolç, posarem mig got. I que es vagi reduint, s'anirà enganxant a la ceba i fa això, una ceba glacejada boníssima. Ho perfumem, poso una fulla molt menuda de llorer i que treballi. Anem a fer el trinxat, raig d'oli. I és important que s'escalfi, que estigui calent. És una mica com fer una truita. Això va fent... Oh. Com que la ceba ja és cuita, se'ns anirà pràcticament desfent, eh? Però és molt més ràpid. Si ho féssim amb una ceba directament crua, ens costaria més. No seria un glacejat, allò. Després la ceba no la notaríem tan ferma. Es faré d'un amb un. Sempre són més xulos. La gràcia una mica és que ens faci aquesta mena de cruixent a sobre. Així. I que se'ns vagi ja compactant, com si quedés com aquesta mena de truita sense ou. I ara, poso aquí tot el trinxat. Poso aquesta mica dels tronquets d'abans. Mira, com ens ha quedat tot aquest glacejat. Aquesta ceba és meravellosa. Això amb qualsevol cosa, posaré una mica aquí. Número 1 és aquesta mena allò de migues, que en dèiem. Banyo bé amb l'oli. I ja ho tenim. No sé per on començar.
Hi he posat tantes coses en aquest trinxadeto. Una mica de ceba i, evidentment, l'anxova, no? Que es noti que jo vaig ser anxova d'or. Així, mira, que t'agafo... Vinga, tot cap dins. Sembla que encara no hagi marxat de l'Empordà. Brutal.